El 16 d'octubre reivindica el sistema públic de pensions amb diferents marxes que se centren a Madrid. I avui a la contraportada ens acompanya la plataforma de pensionistes de Sant Cugat perquè hem donat suport en aquestes marxes, però a la vegada també els volem preguntar quina és la radiografia i la salut del nostre sistema públic de pensions. Per aquest motiu, avui ens acompanyen dos dels seus membres, tenim nosaltres a Segundo Iglesias, benvingut. Gràcies. I també a Luis Miguel Robles, que ja havia vingut alguna vegada a la contraportada. Benvingut. Hola, de nou. Buenos días. Per què és tan important defensar el sistema públic de pensions? Bueno, és important perquè, a veure, com t'ho explicaria jo? Nosaltres hem vingut cotitzant tota una sèrie d'anys per poder tindre una jubilació digna. Hi ha qui ha pogut cotitzar més i hi ha qui ha pogut cotitzar menys. D'acord. Però arriba un moment en què aquí hi ha una confluència de història que és el senyor que cobra 400 euros perquè no ha pogut cotitzar més, però si el nivell, el salari mínim és de 600 euros, ja tenim un problema, no? El veus, no? Sí. Llavors, clar, vull dir, a partir d'aquí comencem a tindre problemes, amb el sentit que hi ha una desigualtat tremenda. I llavors, què passa? La gent de Bilbao té una força tremenda, els de Rotero, te digo. Nosaltres l'únic que hem fet ha sigut adherir-nos a aquestes manifestacions que són tumultuoses, entre cometes, per què? Pues perquè és el que s'està demanant al govern central. I fer una marxa des de Bilbao, fer una marxa des de Rota, té molt que dir, Perquè s'ha d'explicar que aquestes marxes, com molt bé estàs explicant, surten de Bilbao, també surten de Càdiz, ens uneixen, diguéssim, a Madrid, sí. El dia, el dimecres 16 d'octubre, per precisament això, reivindicar la defensa del sistema públic de pensions. Des de Sant Cugat, des de Barcelona, també estan sortint marxes, vosaltres sí que heu donat suport a elles, però hi ha gent que ha anat cap a Madrid, sí, també? Sí, sí. D'aquí Sant Cugat ha sortit gent que s'han unit amb els de Rubí per acabar de fer un autocar gran o dos autocars grans, no sé quants hi van, i poder-se anar. Han sortit a les 12 d'aquesta matinada del dia 15 per poder arribar a Madrid i després s'ha de tornar. Clar, això és important, perquè quina salut té actualment el sistema públic de pensions? ¿Está en perill? ¿No está en perill? Muchas veces habla de eso, Bueno, en principio la plataforma de pensionistas de Sant Cugat lo que quiere dar el mensaje es de que se adhiere a todo el trabajo y a las manifestaciones que se están haciendo y que los compañeros que se desplazan hasta Madrid van a representar en general a la mayoría de pensionistas que están en este momento en la lucha por una defensa de las pensiones. Nosotros creemos que la situación de ahora en este momento de las pensiones es una situación en donde sí que tiene solución, pero hay que ponerse a trabajar en ello. Yo creo que en este momento los políticos no están entrando en el quid de la cuestión y están haciendo parches exclusivamente sin tocar el fondo de la cuestión, que es buscar el funcionamiento final para que de cara a un futuro esas pensiones sean unas pensiones que realmente el problema que existe se solucione. Actualmente están poniendo parches sin tocar realmente la situación que se va a plantear de cara a un futuro. Entonces ahora hay unas presiones de plataformas, de mareas, defendiendo las pensiones, que es por lo que de alguna manera en este momento la parte política está muy pendiente de ellos, porque son 9 millones de personas que tienen un voto y esto les puede hacer bailar un poco la silla, con lo cual están trabajando más de cara al presente que al futuro. Y esto es lo que de alguna manera queremos todos defender, que trabajen de cara a plantear un futuro que sea próspero de cara al sistema de pensiones. Perquè molts partits, ara tenim eleccions el dia 10 de novembre, són molts els partits que parlen precisament, com molt bé deies tu, del tema de pensions, pel tema també dels vots que els hi poden aportar o treure. Però hi ha diferents partits que han donat solucions al problema de base, alguns han dit fins i tot que és un tema de natalitat, de demografia, que s'ha de tenir més fills. Tenim més fills es solucionaria la problemàtica del sistema de pensions? A veure, jo diria que el sistema de pensions el que s'ha de fer és millorar la feina en general. Si es té molta més gent treballant, evidentment la cotització a la Seguretat Social puja. Això qui ho ha de fer? Nosaltres no. Hi ha un govern establert el qual té que vetllar perquè això fructiferi, hi hagi més llocs de treball, la gent pugui cobrar el que tingui que cobrar i d'aquesta manera podrem solucionar el problema.
si no es millora la gent que està treballant, automàticament això no es farà, no arribarà a bon port. Ara què passa? Els empleats que tenim ara són empleats precaris. Hi ha una situació laboral desastrosa i llavors tot això perjudica a tota la cadena. Llavors, clar, vull dir, hi ha coses d'aquestes que dius, uf, te'n sent la sang en aquests moments, i te'n sent la sang perquè veus que no s'està fent res perquè hi hagi més gent produint i treballant, sinó que el senyor aquest de la COE, com es diu, bueno, és igual, va sortir un senyor que va dir que és Sánchez Llibre, va sortir dient, no feu huelga perquè l'economia, la cosa es complica. Senyor Sánchez Llibre, fem-ho al revés, aconsegueixi més puestos de treball, ajustin més el cinturó en aquest sentit, i aleshores podem tots disfrutar del mateix. Si no tenim més puestos de treball, això no funciona. I què passa? Com es aconsegueix un puesto de treball? Senyors polítics, poseu-vos a treballar. És tan fàcil com això. Ara, si no tenim en compte aquestes coses, pues, així anem. També hi ha algun polític que ha suggerit que ens comencem a fer plans de pensions privats. Sí, aquí en esto es un tema que, de alguna manera, si nos remontamos al 4 de abril, que en la Comunidad Económica Europea sacaron los planes paneuropeos, es una forma un poco de querer enfocar el tema de pensiones y dándole un poco de miedo en general a los futuros pensionistas, más que nada, de cara a que se vayan preparando, como que de cara a un futuro van a tener unas pensiones muy bajas, van a tener problemas y lo mejor que pueden hacer es crear un plan de pensiones. Yo creo que esto no es la solución. Aquí tiene que haber un sistema público de pensiones que garantice realmente que de cara a un futuro no vaya a tener problemas, porque nos podemos encontrar con que personas que se hagan un plan de pensiones privado, dentro de unos años puede haber un crack de un banco o una aseguradora, y te encuentres con que después de 30 o 40 años cotizando te vengan diciendo, señores, ha habido un crack, aquel banco se ha ido al garete, no existe, y te quedas en la calle tú, y te quedas en la calle sin tener nada de lo que has aportado. Con lo cual, yo creo que es muy importante defender un plan de pensiones público y que esté garantizado por ley, y que de esta manera esto esté ahí para que todo el mundo tenga la cobertura. També s'ha especulat molt sobre canviar l'edat de jubilació, augmentar-la fins als 67, és un debat i un tema que es parla des de fa anys. S'ha d'allargar aquesta jubilació? A veure, sortosament per nosaltres, cada vegada a Sant Cugat hi tenim una mostra que tenim gent molt jove, vull dir, molta gent que arriba als 100 anys. Claro, a veure, si tu has cotitzat durant 44 anys, com almenys el meu cas, que he cotitzat 44 anys, jo no puc demanar que em pagui la jubilació 44 anys més. A veure, dicho jo que pugui arribar als 44 anys més, però entenc que el que jo he aportat, el que a mi se m'està pagant, hi ha un desequilibri. Per què? Pues perquè quan jo vaig començar a pagar hi havia pues, un poder econòmic determinat, i ara el poder adquisitiu és un altre. I tot va en funció de tot això. Això és una batalla campal, per dir-ho d'alguna manera. De la qual es dedueix, i surto en favor, de que la jubilació s'ha d'allargar una mica. Per què? Per aquest motiu. Vull dir, home, hem de ser justos dintre del que cap. Vull dir, nosaltres, les nostres reivindicacions, sí, estem partint d'una bona pensió, perquè l'article 50 de la Constitució així ho diu, i és molt clar aquest article, perquè només és específic per això, i aleshores, clar, també entenem, s'ha d'allargar l'edat de jubilació. Home, jo crec que sí, jo crec que sí, però per bé de tots. I ha de canviar també, és veritat que la societat ha canviat molt d'ara a ara, vull dir, abans amb 14, 16 anys començaves a treballar i per tant a cotitzar, cosa que ara ja s'allarga una mica més. Tot i així també s'ha de canviar el càlcul de les pensions, per exemple, actualment, si no ho dic malament, s'agafen uns certs anys i hi ha gent que suggereix que s'agafi tota la vida laboral. S'ha de canviar també això? A ver, yo creo que aquí el gobierno y en general deberían de sentarse todos y sacar un plan que al final sea un beneficio para todos. Entonces, aquí de lo que se trata, hay diferentes versiones. Hay la versión de que dejen a la opción de la persona el que coja a la hora de jubilarse, pueda coger toda la vida laboral en función de que pueden haber personas que hayan tenido un salario en los años anteriores a los últimos, superior a los últimos años, y le pueda beneficiar más el coger toda la vida laboral. Pero puede haber personas que en los últimos años sea al revés, haya tenido unos salarios más bajos porque o se ha quedado en paro y ha cogido otros trabajos con salarios más bajos, con lo cual le interesaría igual a esa persona coger
toda la vida laboral para que el cómputo final sea mayor. Se hablaba de que esto lo dejaran un poco en la mano de la persona que se jubila para que pudiera valorar qué le interesa más. Podría ser una opción, no dejar la puerta cerrada a una opción de coger toda la vida laboral para todos, sino que fuese una opción en beneficio de aquella persona que se va a jubilar, que pueda seleccionar qué parte le interesaría más coger, si toda la vida laboral o unos años concretos, de los últimos que están marcados. Les dones és un dels col·lectius més vulnerables. Les últimes estadístiques diuen que cobren un 50% menys de pensió. Aquí entraríem en una anàlisi de factors, però aquí també s'ha de fer un canvi. Els governs han de saber apostar també per aquest tema. Per exemple, quan hi ha una reducció de jornada, que actualment encara són les dones qui fan més reduccions de jornada, haurien de seguir cotitzant com si fes una jornada completa. Coses així s'haurien d'aplicar. És difícil poder-ho fer entendre això a la gent. És difícil, però sí que es tindria que fer. Es tindria que fer, evidentment que sí. El que passa és que és difícil en el sentit que els polítics estan per fer això, per fer política, però a vegades la política arriba un moment que dius, va, ja està bé, tant de partidisme i tantes històries i anem al grado el que és la qüestió. Tornem a repetir el mateix que he dit al principi. Les pensions, governi qui governi, es defensen, i això està clar. Poseu-vos d'acord. Tots els partits per això defensaran el sistema públic de pensions? No. Aquí, no. Aquí hay una parte muy importante que yo creo que sería una base para que esa diferencia de salario no hubiese, y es que haya un salario mínimo que sea justo y asequible para todos y digno, pero para todos. O sea, 900 euros, com ho veieu, aquesta pujada que va fer Pedro Sánchez fa uns mesos? A veure... És un parche, però que viene, soluciona un poco el problema anterior que havia, però que, claro, como hay una diferencia muy importante, no llega, digamos, a quedarse un salario digno, digamos, como para poder vivir en condiciones. Entonces, es un problema que se arrastra. Entonces, aquí, una base que estaría, de la cual se debería de partir, es de un salario del cual se pueda vivir todos, partiendo de, lógicamente, esos salarios que tienen ahora todas las señoras que están trabajando o no trabajando, o en función de lo que estén haciendo, ese abajo, partirían de un salario para lo cual ya contarían con una pensión el día que les tocase jubilarse, más en condiciones. Entonces, la base yo creo que estaría en un salario del cual partir, que fuera un salario con el cual se puede vivir. Us preguntava, tots els partits defensaran el sistema públic de pensions? Molt clarament, no. Ara tenim unes eleccions al tocar, el 10 de novembre, unes noves eleccions generals. Sí, sí. Què demaneu a la plataforma de pensionistes, en aquest cas, al govern? Nosaltres som molt clars. Nosaltres som molt clars en aquest sentit, perquè nosaltres demanem a la gent que siguin conscients del que voten i com ho voten. Cadascú que agafi el que vulgui. Nosaltres com a plataforma som una plataforma reivindicativa, això està claríssim, i llavors aquí tenim un ventall ample de gent de totes les formes, de tots els colors i de tot el que vulguis. El que passa és que tenim un front comú, que és el govern, tornem a anar al mateix. Què passa? Nosaltres diem a la gent, cuidado el que voteu i com ho voteu, perquè si voteu una cosa sabeu el que es trobareu. Perquè si per exemple surten els senyors de Vox, Ciutadans i PP, continuarem cobrant el 0,25% de l'augment de la pensió, i d'això no serà movible. Cuidado amb el que votem. Que el senyor Sánchez es està oferint ara a l'IPC a 1,6, o el que surti més o menys aproximadament són 1,6%. Per cert, entre comilles, soc antipartidari dels tants percents. Aleshores, què passa? El senyor Sánchez diu que això ho va posar-ho dintre de la Constitució perquè amb els comptes de l'Estat ja sortia una partida directament pel problema de pensions. I què diu dintre de la Constitució? Això ho vol fer el senyor Sánchez. I el que passa? Això és una pastanaga. Te l'han ficat aquí davant. Tu cobraràs el 1,5, et donaran 70 o 80 euros que ens van donar l'altra vegada. Depèn del que cobris, et donaran 70, 50, 30 euros. Vull dir, vale. Sembla que se n'enriquin. Però bé, és un 1,6, menys dona el 0,25. Tot i així, la societat, la gent que ara mateix encara no està jubilada, la gent que encara ens queda uns anys per jubilar-nos, què hem de demanar als partits polítics perquè ens salvin el sistema de pensions? És que jo crec que...
Perdón. Sí. Yo creo que uno de los problemas que hay ahora en la juventud o las personas que ven el futuro de la jubilación muy lejos es que ahí está el problema precisamente, en que ven algo que está muy lejos. Entonces, ya incluso hablas con estas personas y te dicen, uy, yo cuando llegue, eso ya no va a existir, yo no cobraré la pensión. Uh-huh. Es que yo creo que eso es un error. O sea, yo creo que precisamente ante esa situación lo que habría que haber precisamente es casi más movilización de personas jóvenes que no de mayores, porque el que ahora está jubilado defiende una pensión de ahora, pero también para los futuros que vienen. O sea, están haciendo no un trabajo solo y exclusivamente para los pensionistas actuales, sino que están defendiendo unas pensiones futuras también para cuando lleguen esas personas tengan unas jubilaciones que sean dignas. Dignas. Claro, son los más afectados realmente. Yo creo que son los primeros que tendrían que estar no haciéndose la idea de que no van a cobrar cuando lleguen. Al contrario, sino estar en la calle continuamente defendiendo que ese sistema público de pensiones, ¿no? Exacto, se pueda salvar para que no desaparezca. Aquí estem veient aquestes concentracions que feu tots els dilluns davant de l'Ajuntament. Seria important també que aquí hi hagués gent de totes les edats, precisament per això, per reivindicar, per intentar salvar aquest sistema públic de pensions, no? Mira, des d'aquí demanem que aquestes concessions que fem els dilluns cada dilluns davant de la porta de l'Ajuntament, que la gent no defalleixi, que la gent vingui, que cada vegada sigui més. Perquè això de cara a l'Ajuntament, si veuen allà 3 o 4, diran, mira, els jubilats. No, cuidado. Nosaltres tenim un volum de gent al darrere que és bastant gros. I és bastant gros fins a l'extrem que vam tenir que canviar el sistema organitzatiu de la nostra plataforma. Ara ja som associació, sense ànim de lucre, tenim el nostre NIF corresponent i per tant ara ja som una altra història. Llavors hem tingut que canviar les formes de canvi de l'Ajuntament. I puc acabar amb una coseta? Sí. Tenim quatre comissions per parlar amb l'Ajuntament. Una comissió està formada per vivenda, mobilitat i IBI. Uh-huh. Temes bastant importants. Una comissió de serveis socials i sanitat. Estem demanant un Consell de Salut aquí a Sant Cugat. Uh-huh. Vale? La comissió de l'oficina pensionista, la targeta pensionista, ara canviar la targeta pensionista perquè volen ficar on hi ha històries i tal, bueno, això comença a funcionar, està bastant bé. I després tenim la comissió de cultura i esports. Aquests quatre blocs són els que interfereixen directament amb l'Ajuntament. Heu pogut parlar, m'heu dit abans fora de càmeres, que sí que heu pogut parlar ja amb el govern de Mireia Ingla, totes aquestes peticions les heu traslladat en el seu govern? Sí. Hi ha una que recordo fa anys, que sempre que veníeu aquí a la contraportada explicàveu i demanàveu, que és aquest hospital de referència, deixant un tema, el tema de les pensions a part, el tema de l'hospital de referència a Sant Cugat. Recordem que Sant Cugat actualment, els santcugatencs i santcugatenques han de traslladar-se fins a Terrassa. No sé si vau poder traslladar aquesta petició al govern de Mireia Ingla, el tema deies de salut, eh? Sí, a veure, t'explico. L'única reunió que hem tingut amb la Mireia Ingla va ser que no estava bastant ben informada respecte a que si tenia una reunió amb nosaltres, doncs sapiguer quelcom. Nosaltres li hem donat tota la informació que ella necessitava per poder saber les nostres peticions com estan i com estaven, del govern anterior al d'ara. Uh-huh. Li hem donat un pla determinat per poder-nos trobar entre nosaltres, perquè en comptes de trobar-nos amb l'alcaldessa ho farem amb les diferents administracions, o sigui, amb les diferents consells. Comissions. Les diferents comissions que hi ha establertes amb aquest govern. Vale. Referent al tema de Terrassa, es tracta de que els jubilats que anem a Terrassa no anem al Vall Paradís a agafar el carrilet, sinó ens anem a visitar. I això comporta un gasto. Claro, d'entrada, el govern anterior ja va fer uns passos a través d'una reclamació que vam fer nosaltres i la vam portar a la Generalitat, en els ferrocarrils catalans. Mm-hmm. Vale. El problema de sempre. Molt bé, Ferrocarrils té les ganes de poder-ho fer, però hi ha un petit problema. Qui cobra aquests gastos? El que ens està referint al segon és aquest canvi de Sant Cugat de tarifa 1, van passar aquesta tarifa plana, per quan anar a Barcelona és zona 1, però per anar a Terrassa, que és l'hospital de referència, continua sent zona 3, per estar surt més car anar a l'hospital que anar a Barcelona. De compres a Barcelona. Mm-hmm. Correcte. Imagina. És la reivindicació que feu des del... Clar, i nosaltres el que fem això, i que el primer que transporta els ferrocarrils, això té un cost. Qui carrega aquest cost? Home, anem a pactar, no? Vull dir, però ja no entrem aquí nosaltres. És una cosa política. I esto se hace eterno.
sobre el tema de pensions, crec que podríem estar hores i hores, parlant. Sí, és una problemàtica que té la societat actual, que ens afectarà sobretot, ja no els que esteu ara pensionistes, els pensionistes, ens afectarà a les generacions que ara mateix estem en actiu treballant, a un problema de la societat, com dèiem, bastant greu. Tot i aquí tenim cada dilluns aquesta plataforma de pensionistes de Sant Cugat, es reuneix amb l'Ajuntament de Sant Cugat i reivindica aquest sistema públic de pensions, i el 16 d'octubre estan a Madrid també exigint, no, en els governs estatals, és competència estatal, doncs, que lluitin per aquest sistema. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Us continuarem convidant, a veure si ens podeu portar alguna novetat. Moltes gràcies. Sí, moltes, gràcies. Hi ha molt tema. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.